El guanyador del Comte de Godó sempre acaba a la piscina del Reial Club de Tenis Barcelona. Això vol dir que aquesta és la 7a vegada que Rafael Nadal hi fa un cap fico. Això sí, enguany ha suat més que mai per guanyar la final un combatiu David Ferrer. El manacorí va tenir que salvar fins a 5 pilotes de set per acabar imposant-se la primera mànega al tie-break. Has de tenir un pèl de factor sort per guanyar 7 cops, no? I avui el primer set un pèl ha estat mostra d'això i en el segon també ha estat molt igualat, no? O sigui que molt content, crec que el David es mereix més que ningú aquest trofeu i ojalà que algun any a la seva carrera el pugui guanyar. De moment, Ferrer s'haurà d'esperar a Barcelona, territori 100% Nadal. El mallorquí ja ha guanyat el Godó en 7 ocasions i 4 d'elles ho ha fet jugant la final contra David Ferrer. El primer set va durar més d'una hora i mitja i el segon, l'alacantí número 6 del món, també va oferir resistència. Però quan Nadal juga al seu millor nivell damunt terra batuda, no té rival, i aquest punt n'és una bona mostra. El tenista manacorí no va necessitar de tie-break a la segona mànega i va acabar el partit amb un 7-5, trencant el servei de Ferrer al darrer joc. Una vegada més, Rafael Nadal acaba el Godó aixecant els 13 quilos que pesa el trofeu. Han passat ja molts anys des d'aquesta altra imatge de 2005, quan un jove Nadal l'aixecava per primer pic i encara no sabia molt bé com fer-ho. Ara, en total, el manacorí ja acumula 48 títols a la seva carrera, dels quals 34 han estat damunt terra batuda. Aquesta victòria del Comte de Godó ve acompanyada d'una retallada important de punts de Nadal respecte de Novak Djokovic a la classificació de l'ATP. Nadal escurça la diferència en 705 punts. Ara el número 1 i el número 2 del món estan separats per 2.850 punts.